Avís de contingut. El nostre llenguatge en aquest programa és col·loquial i sense embuts. Utilitzarem barbarismes i no ens esforçarem a utilitzar el femení plural si no ens surt. Benvinguts i benvingudes a Joves Precàries. Li fotem canya? Dale. Hola! Hola, benvinguts i benvingudes a Joves Precàries. Som la Paula Bossé i la Cora Lavedra. I això és Joves Precàries. Això repetim. Sí. I feliç Dia Internacional de l'Arc Iris. O l'Arc de Sant Martí. O l'Arc de Sant Martí. Tenim coreó avui, Cora? Em sembla que sí, no? Fem-la. Fem-la. 1, 2 i 3. És així, no? És que no l'hem practicat. Ah. Feliç dia de l'Arc Iris. O de l'Arc de Sant Martí. Sí. Doncs us porto... Ui. I per què dic M'he Arc sentit Iris o Arc de Sant Martí, Cora? Perquè hi ha unes quantes dades curioses de l'Arc Iris. I és que hi ha 3 possibles paraules per dir Arc Iris. Hi ha Arc Iris, que és la forma legal, literària i científica. Arc del cel, que és una forma popular d'origen precristià. És que això no m'ho he preparat jo. Que estem desús des del 2019. Des del 2019. Des del segle XIX, perdó. Prepandèmia. Prepandèmia. T'imagines que realment... AP. Molaria bastant començar a implementar com a terme. Home, sí, AP. APDP. Molt bé, això, des del segle XIX, i Arc de Sant Martí, que és el nom popular i molt més usat que Arc Iris. Sí, jo a casa meva sempre he sigut a l'arc aquest. Perdó, és que vull treure això. Sí, mai me'n recordo, perdoneu. Todo bien. I sí, a mi també m'agrada molt més Arc de Sant Martí, però és que resulta que ve d'una llegenda de l'Empordà, Arc de Sant Martí. Som-hi. I per què? Perquè es va estendre per tot el domini de parla catalana i occitana i aquesta llegenda diu que Sant Martí, com a sant, com a persona santa, va fer una juguesca amb el diable per veure qui feia el pont més maco. El diable era petit, de colors tristos i fet de gel. I el Sant Martí era gran... això són els ponts, no són les persones. Avui això és malament, tio. Era gran, de colors brillants. Vale, el pont El que pont feia del el diable vale. era petit, de colors tristos i fet de gel. Vale. I, en canvi, el pont del Sant Martí era gran, de colors brillants i fet de vidre. M'he deixat de sentir bastant. Vale, sí, és que he baixat el volum perquè Ja. ho sento molt fort. Vale. I saps per què ha quallat? Per què? Doncs perquè semblava que Arc Iris fos el plagi del castellà o que fos un barbarisme i, de fet, a mi m'ho va comentar perquè jo treballo a l'escola Arc Iris i mon pare em va dir, però Arc Iris és en castellà, no? Doncs ja li podré comentar que no. O si es mira el vídeo, papa, sisplau, mira't algun vídeo dels meus que no em mira mai. Ai, el meu pare sí que els mira. Però bueno, que al diccionari s'inclouen les 3 paraules com a definició de l'Arc de Sant Martí, Arc Iris o Arc del cel. Bueno, tot això ha vingut perquè la Paula, quan va escriure tot això, no en tenia ni pajotera idea de com es deia realment Arc de Sant Martí, Arc Iris o etc. Així que, bueno, avui us hem resolt un dubte, oi? Sí, i tant. Bueno, i això, que abans de començar amb les anècdotes precàries, aprofitant el nostre estimat xat, que l'últim programa veu estar bastant calladetes i estem una mica disgustades i ens agradaria que de cara a aquest programa doncs, participéssiu una mica més. Home, sí, dinamisme, sisplau. Home. I per això, bueno, hem preparat com un pseudojoc que aviam si podríeu pensar amb els diferents colors de l'Arc Iris, Arc de Sant Martí, Arc del cel, grups de música que us recordin a cada un dels colors. I us deixarem l'estona de les anècdotes precàries perquè aneu pensant i aneu escrivint pel xat doncs, quin color representa cada grup de música.
Repassem els colors perquè ja veig a la Sí. gent buscant al Google. Ja. ¿Cuáles son los colores de...? Vermell, taronja, Vale. groc, verd. Aquí em vas posar anyil, però no existeix, vale? Anyil en català, és en castellà. És el blau marí de tota la vida. Blau fosc, per la gent que no sàpiga distingir entre blau marí i blau cel, el blau cel i violeta. Doncs ens expliques la teva anècdota, Paula? Bueno, jo sóc precària perquè em vaig haver de canviar 7 cops de lloc a la biblioteca aquest divendres, perquè primer em vaig entrar en una taula de documentació, llavors va venir la bibliotecària a fer-me fora. Després Com la Maida l'altre dia. Sí. Em vaig sentar a un lloc on no hi havia endoi i se'm va acabar la bateria de l'ordinador. De cop i volta m'estaven tancant el bloc de la biblioteca on jo estava i em vaig haver de moure. Llavors em van tancar també la biblioteca i vaig haver-me de moure de biblioteca. Estava a l'autònoma en tot això i per tant vaig poder-me moure Són coses cap a... que passen a l'autònoma. I res, que el pitjor de tot això va ser que quan ja tenia com el lloc establert i tal, en plan... O sigui, bien, vaig haver d'anar al lavabo i em vaig quedar al lavabo 5 minuts tancada. Que apurant van ser menys, vull dir, apurant van ser com 40 segons o així, vale? Però al moment aquell d'ansietat de, buah, en plan, m'he quedat aquí en una biblioteca que no hi ha ni Peter quasi, i jo aquí tancada i a més havent de fer notes de picar la porta fort en una biblioteca, doncs va ser com una mica incòmode. Però bueno, superat i va ser... Vas aconseguir estudiar amb tants canvis? No, sí, i tant. És que també vaig començar molt d'hora i això va donar peu a que, en plan, que la tarda pogués aprofitar-se fins al final. Algo és algo. I res, això és tot, per part meva. Doncs ara us porto la meva anècdota precària. I és que jo dijous, al sortir del col·le, doncs feia sol, vale? Amb núvols, ja sabem com ha anat el temps aquesta setmana, però feia sol. Vaig agafar el tren, vaig arribar a Sabadell i hi havia núvols, però no plovia. Em vaig posar a caminar pel carrer i va començar a caure gotetes. Vaig entrar al meu bar de confiança a demanar un cafè amb llet, total, que m'estic prenent jo el meu cafè amb llet. Es va posar a diluviar de mala manera, però... Sempre és inoportuna la pluja, Un diluvi universal que llavors jo, quan em vaig acabar el cafè, vaig dir, bueno, ara he d'anar a la ràdio perquè ja estic... Clar. Ja és l'hora d'anar cap a la ràdio. Bueno, vaig acabar xopa perquè portava una capelina, però tots els pantalons i els peus xops que no vaig poder assecar-me els peus fins que vaig arribar a casa després de la ràdio. Un truco, els dies de pluja, un truc, sempre porteu mitjons de recanvi. És un life hack bastant important. Quasi que sabates també. Ja, però les sabates pesen i els mitjons són super chill de portar i val bastant la pena. Això és veritat. Vale, doncs portem avui anècdotes de les nostres persones que ens escolten, no? I a més, les dues persones viatgeres. Exacte. I a més de les dues de la TAM, que és Latinoamèrica, així com a concepte. I bueno, comença tu. Sí, comencem amb la primera anècdota precària, que és l'Aina Vila, que està a Perú. I és que va marxar de ruta 5 dies i quan va arribar, després de la ruta tan tranquil·la, va sortir de festa, va sortir a fer una mica de juerga. Total, que allà es va posar a ballar Fiesta Pagana, que no sabia que a Llatinoamèrica, que al Perú coneixien Fiesta Pagana, es va posar a ballar Fiesta Pagana i va acabar fent-se un esguins després d'una ruta de 5 dies on no s'havia fet absolutament res. No, està clar que els esports de risc s'han de fer amb supervisió d'un professional. I tant. Així que cuida d'on ballar Festa Pagana a certs espais sense la seguretat de que podràs sortir sense un esguins. Sí. Vale, doncs la meva anècdota és una miqueta més llarga, intentaré explicar-la ràpid. Bàsicament és una persona que està viatjant i que està vivint una mica també de ser acollida a llocs i la va acollir una família i aquella nit, amb la família que estava tal, es va quedar com de festeta en una cotxera, que he intuït que era com una espècie de garatge o un espai així com... En plan, per la recerca que he fet al Google, perquè cotxera en si és un término com potser molt local, no? Sí. I res, bueno, que van estar allà de festeta i tal, però de cop i volta ja es va acabar la festa i es van marxar cap a casa seva la família que l'havia acollit, deixant-la a ella, a la cotxera. Sense clau de casa, perquè clar, no era casa seva, sense saber on estava la casa, sense poder sortir d'allà, pel que he intuït. Sí. I bueno, que sort que en aquest espai hi havia un parell de gats i una gossa que li van fer companyia tota la nit, que després d'acabar-se tot el paquet de tabac per l'angoixa... I per anar fent temps, aviam, si la venien a buscar, no? Sí. Doncs va poder arropar-se una mica amb ells, robant-los el coixí per poder estar en una cosa una miqueta tubeta.
Va ser una més. Sí, que és això, que jo no sé si és liada o precària, perquè... Jo crec que una barreja. Una barreja de liada i precària. Bueno, res, que recordeu-vos d'anar-nos enviant les vostres anècdotes, que les llegirem, I tant. i que ens ho podeu enviar per Instagram i tal, o si no, en plan, si teniu els nostres telèfons, endavant. No? I tornem a l'Arc de Sant Martí. Tornem a la de Sant Martí. Només ha parlat una persona, Square 1970, que diu Yellow Submarine, entenc que groc per Beatles. Molt bé. Doncs endavant, tenim el groc i ja està. Passem al següent tema. Sí. Podríeu haver ficat algun, El Sí. verd Green Valley Cunde, entro, cunde. i o el blau clar, el blau moon. Blau munt, no, blau mut. Blau moon. Mira com ho he escrit, Sí, sí, blau munt, XD. Home, i què més? A veure, el vermell, què passa a les fans de la Rosalía i la Motomami? Home. No us ho recorda, per favor? Bueno, a partir d'ara us volem una miqueta més actives, a la Sisplau. resta d'esto. Bueno, doncs aquí, ampliant el nostre repertori només una mica, gràcies a la meva mare, que, És la teva mare? Sí. Gràcies. que ha proposat els Beatles. Endavant. Doncs canya amb les seccions, que si no, no arribarem amb els seccionistes. Bueno, comencem pel mamoneo més important d'aquesta setmana, la gran notícia... Un moment. Què? No? Primer presentem la secció. Ai, perdó, vale, sí. Mamoneo i responsabilitat afectiva. Perdó. Que ara ja estem a iVox, per tant, hem d'anar dient els noms. D'acord. Mamoneo i responsabilitat afectiva. Endavant. Ai! Re. Ara sí, va. Ens hem passat. Bueno, comencem pel mamoneo més important d'aquesta setmana, la gran notícia del dia de l'Arc de Sant Martí, Home, i tant. que abandaran la bandera dels seus colors. El 324 informa que menys de la meitat dels adolescents de Barcelona es declaren només heterosexuals. Ho he explicat bé, oi? Menys de la meitat dels adolescents. Sí, ho has explicat bé. Que hem hagut de veure moltes barbaritats per les xarxes i que demanem amb gran força que pareu senyors d'expressar idees de merda i de que ningú li interessa la teva opinió i el teu odi cap al col·lectiu LGTBI. Aquí ho has dit. Una barbaritat el Home. que s'ha hagut de llegir. I tant. I bueno, que a part d'això també ens hem trobat amb memes xulos i els volem compartir aquest, Endavant. que és bastant top. Boníssim. Crec que és de lo millor que he trobat per Twitter aquests dies. Em sembla espectacular. Sí. Jo sumaria que, si us plau, m'envieu memes que trobeu relacionats amb aquest tema o amb qualsevol, perquè... Qualsevol tema. Sí, Farem. ens encanten els memes. Molt bé, doncs el trec, perquè suposo que la gent ja se l'ha llegit. Sí, clar. No és tan difícil. Molt bé, i és boníssim. Però avui no parlarem dels colors de l'Arc de Sant Martí ni del col·lectiu LGTBI, sinó que parlarem de l'únic que es parla gairebé durant aquesta setmana, que és de meteorologia. I és que quin solet, no?, aquest divendres, ahir i avui aquesta tarda, perquè pel matí no, que potser la nostra història sobre el sol que vam publicar a l'Instagram és de les que més resposta ha tingut. Sí, i tant. I que hi havia gent que ho celebrava amb un uf orgàsmic, com la Laius, meravellós, la Carlota 24, de més bon humor. 28, perdó. De més bon humor, la Laia Mori, que per fi ja tocava l'Aina Vila i nice setmana des de que no em traieu Aquari, deia la Laura. Home, és que hi ha gent que no supera l'horòscop, mare meva. Però no tots són flors i violes, perquè hi ha qui es queixava només de no poder gaudir entre el curro i la uni i la Biblio, com era la Clara Alegre. Més temps lliures, si us plau, en plan ho necessitem. Por favor. Som molt fans del temps lliure. Que inclús hi havia gent que es queixava del fred, com el Josep MBM. Que per què és sol i fred? O sigui, pot parar aquest vent de ser tan pesat? Perdó, i també vull dir, aquesta gent que es posa lletres que lien, prou. Ja, no és tan complicat, nom i cognom. Exacte. Cora a la Vedra. Paula Bosé. Fàcil. Bueno, sí. No, però gràcies per participar, que ens encanta llegir-vos. O sigui, súper. Bueno, doncs jo porto una mica de precarietats dels dies de vent. Home, no suporto el vent. És algo que em posa de mala llet. Pitjor que la pluja. A veure, el primer tema, el del cabell. A la cara tot el dia quan fa vent. Et mous d'un lloc a l'altre i és horrible. En plan... Prou.
Prou. Necessito diademes, fer-me cues, trenes, o sigui, ja basta. Ulleres de sol, com a diadema. Jo és que sóc molt fan de les ulleres de sol. Soc, sí, màxim. Bueno, a mi no em queden tan bé, llavors no me les poso gaire, però m'ho enduc i segur que als nostres oients els hi encanta. tant. Vale, també, pol·len i cosetes als ulls i la por que se't calgui alguna quan vas pel carrer. Sí. O sigui, que els dies aquells que realment es mouen les arbres que flipes, és com... O sigui, no puc ni eixugar-me les llàgrimes, perquè jo sempre ho porto tot penjant, no? I per tant, no puc ni eixugar-me les llàgrimes i a sobre l'extra aquest de ai, que se em cau un puto test i moro. Aquí també t'he de dir que les ulleres de sol serveixen per tapar-te els ulls. Ai, les ulleres de sol, que pesada. Bueno, és que no tots ens queden bé les ulleres de sol. Després, un altre tema, apunts i cafès voladors. No estudieu a l'aire lliure si no teniu un bon repertori de coses per col·locar-les com a suport. Perquè si no pot acabar tot sent un desastre. I que no són tan guais les taules de pícnic que hi ha a l'Autònoma per estudiar. No mola tant l'Autònoma. No, i no mola tant els dies de vent, sobretot. No, perquè sobretot. És bastant heavy. Vale, després seguim. Al·lèrgies, mans tallades i cara seca. Que sí, que som el cantó privilegiat del món i que ens estem preocupant per aquestes tonteries, no? Però bueno, que beveu molta aigua i cremetes, que tenim la sort de poder-ho Crema de utilitzar. cacau, hidratant... Sí. I, bueno, altres, encara no, vale, penya, en plan, encara no és hora de sortir amb els vestits de flors i basar la nostra personalitat en això, com vaig llegir al Twitter. O sigui, encara no podem portar faldilla per puto vent. No. No hi ha manera. Bueno, que parlant de Twitter, o sigui, espero que aquest sol ara els hi doni una mica de vidilles. Home, sisplau. I em donin també bons tuits respecte al vent, perquè jo, en plan, estic bastant més ratllada pel vent que per la pluja, no? Que porten tota la setmana, bueno, 2 setmanes, la gent plorant, perquè entre el Jada i l'humorista que va haver-hi tot el merder, entre el Barça femení i tot allò, que va ser també Home, un boom. ara a tothom li agrada el Barça, eh? Ara a tothom li agrada el futbol. Hi ha anat tanta gent al Camp Nou. Sí, sí. Mare Bueno, i meva. suma-li el concert de Ginestar i lo de és nit freda per ser abril. Prou. O sigui, és tot el que no suporto ajuntat. No, el Barça femení encara. Però en tot això hi havia molts tuits tristos, això, relacionats amb el temps i el Semsiblon, etc. I que, bueno, que, si us plau, Molina o Francesc Mauri o qui porti el temps ara, volem sol, perquè és que si no, no hi ha qui ens aguanti. Exacte. Digueu-li a la meteorologia que ens porti sol. I, de fet, ara que parles d'aquests dos perles... Els agraden molt els canvis de temps, aquests dos, ¿vale? Els agrada la pluja, les borrasques... O sigui, tot el que es comporti que canviï el temps, els encanta. Els encanta. I és que són dos personatges bastant còmics, aquests dos. Home, comencem per l'Instagram Exacte. del Molina, que fa vídeos que no tenen desperdici. Us recomano que us mireu alguns vídeos, perquè, mare meva. Yeah. I després tenim el pique del Mauri i el Xavi Coral, que és el presentador del Telenotícies, que no paren, també, de tirar-se pulles l'un a l'altre. I us porto un vídeo de cadascú amb les seves coses que he trobat de l'APM. Ens encanta l'APM, de fet, Ens encanta molt l'APM. Ara què passa, que només fan l'APM el diumenge? Diumenge pel matí, diumenge per la nit, què? No, és que... No, TV3, feu-vos-ho mirar, perquè que poseu Eufòria els divendres a la nit... No. No. Molt bé, doncs endavant amb les seves pífies. Marxem i Francesc Mauri arriba fresc com una rosa perquè aquests dies no té gaire feina perquè tenim un anticicló aquí encallat que no varia gaire el temps, Francesc. Però en parlarem fora de les càmeres, tu i jo. Ara ens trobem allà fora. Aquí tenim el pic. Tornem demà, o potser no. L'ampliació de l'última fotografia realment s'ha tornat molt boja, la màquina. Bon dia, la fred... el fred. Molt fred. I Ui, aquí sí que és sec. Un sistema... Es fa ben més curt. El cabell sobretot m'ha crescut. Que vaig a les platges nudistes, aquest estiu em vaig trobar amb una persona molt important del país a la platja. El president de la Generalitat. Anàvem banyant. Molt malament. Ell s'havia reserat de la tramuntana i jo no em portava. Vam estar uns minuts xerrant i se'm vaig disculpar per la meva indumentària. Per la teva no indumentària. Clar, estava en una platja nudista, no vale. portava les ulleres. Farem una gran celebració amb aquest home. De vegades em faig jo. Les teves històries. Una imatge fins ara inèdit. I aquesta és la setmana de l'any que més crema el sol. Doncs bé, jo Tu vaig et vas estar cremar. 3/4 d'hora i no Uau, això és tremendo. Això és Sí, boníssim. ensenya, a veure. No, però l'esquena és molt pitjor. Bueno, perquè Doncs aixeca la camisa i ensenya l'esquena. Apa aquí. Ja es veu com Apa aquí. Gamba, Francesc. tota la panxa. Però perdona, però
I ara, ojo el comentari de la Melero. Com se't pot ocórrer posar-te a xerrar 3 quarts d'hora amb aquesta que està caient? Sent home del temps. Ahí l'estau! I el que li crida, gamba! Home, i l'Artur Mas i el Francesc Mauri trobant-se a una platja nudista també em sembla espectacular. És que això és Catalunya, Això és Catalunya. Miren, diuen pel xat, es queixava que sí, estava tot el Barça, o sigui, en plan, tot Catalunya, Sí, mig Barcelona, veient el Barça femení. El meu Instagram també estava ple de gent que havia anat al Barça femení. Doncs passem al vídeo del Molina. Ja veig que t'ho ha explicat tot en Francesc Mauri. Vaig arribar que t'expliqui res més. Ui, que tenim un atac de banya. I tornem a ser, m'equivoco sempre de debut. Això el Francesc Mauri no li passa. Saben que els verds són núvols mitjos, els Està entrant el... Hi ha un canvi que... Sí. Tot el temps. Aquí s'ha espantat Perdó. amb els La caïns. setmana passada una bèstia, ara aquí un heroi, ara que em té cinètica sols, ara aquí. La setmana que ve... I en tornem a sortir quantes vegades? 3 vegades? 4? D'haver d'anar amb bar. Què tal? Com està? Molt bona nit. Ha fet un bailoteo. Bon dia, Bàrbara. Soc jo, en Tomàs, està clar. No! I si hem de fer el pronòstic d'aquests 4 dies, doncs potser podríem dir Perquè hi ha una molt foto de res seva o baix. un de No, cada. és un I és vídeo. que demà toca que comenci a ennuvolar-se, però sense núvols. O és a dir, amb núvols... Què? Després tocarà núvols? No, sí, no. Ojo, És a dir que un de cada, però tampoc molt de res, Ja sabem que costa d'entendre-se que els hem dit ara. Sí, bastant. És que jo soc molt espantadís. Vale, aquest és un moment tremendo. Tomàs Molina amb una perruca ballant, de molt jove. Sí, és que sembla superjove. I aquí torna a ballar, Vents de gris, com Que el dia en podríem alguns punts de contractar-lo Aquí a Fòria, el no rebenten balla. tots. vestit del Tomàs, però l'hem fet. Tomàs, gris, una altra vegada, l'americà. Com voleu anunciar bon temps si vas així? Voleu quedar bé les fotos? I aquí tenim el vídeo de l'Instagram que més m'agrada. I t'il·lumines, mira. Mires el foradet, ensenyes les dents i t'il·lumines. Aquí està ensenyant com fer-se una foto, Com quedar bé a les fotos. no? No queda bé a la No foto. queda bé a les fotos si fas una cara que sembla que t'hagi, no sé, que t'hagi abduït alguna cosa així. Crec que l'has imitat bastant bé. Doncs tornem al pla 1. Sí, perquè... Ui, ara ens hem apropat molt. Ah, sí, perquè... Bueno, ara ens allunyem una mica. Bé. Ui, bueno, ara cap a dalt, ara cap a baix... I ara cap a dalt, i ja tornem a estar concentrades. Ara ho tenim bé. Bueno, això què? Boníssimes les dues coses, i que, bueno, que jo sóc d'aquestes persones que sóc fan de la pluja, perquè ho neteja tot, a més, en plan... És com que el dia després de pluja tot olora molt millor, o sigui, en general, i tota la ciutat es nota més neta. Jo amb això estic d'acord, l'únic és que si em ve d'emmullar em fa una mica de mandra. I que l'abril aigües mil, i que Home, i tant. em flipa aquest testo, i la primavera, en plan, és com brutal, perquè tinc moltes ganes de que arribi ja l'època de la gent amb xancles i la gent amb collal coincidint al metro. Ai, per favor. Això també passa a l'estiu, O sigui, al finals d'estiu, quan comença a arribar setembre, aquell impàs de setembre, començant octubre, també et trobes És aquesta cert, barreja. però oi que és una mica raro tenir jerseis de llana quan vas amb tirants, però tampoc és tan raro avui dia nosaltres anar amb màniga curta i polar. Ja, això és veritat. O sigui, és com que aquest contrast aquí està molt més, o sigui, està molt més normalitzat que el de l'estiu. I de fet, nosaltres mateixes, ara mateix... Som sempre. Sempre representem jo el fred i la corda de calor i ho seguirem fent. I tant, perquè sóc calorosa de mena, vull dir que... Bueno, Però bueno, jo amb això de les modes rares, jo és que no hi entenc de moda. No, sí, jo tampoc, però per això hem portat avui un seccionista que sí que en sap una mica més, no? Sí o no? Doncs que entri la primera secció que es titula... Ho direm després de posar, perquè no ens en recordem. Hola. Hola, hola. Ui, a mi no se'm veu. Ara, Pero bueno. tranqui. Bueno, pues eso, yo... Bueno, ¿No has micros oberts, ja? sí, todo bien. Dona'm... A veure. Benvingut, Àlex. moltes Merci gràcies per per venir. convidar-me. La secció es diu... Bueno, és que avui està sent un programa una miqueta... Bueno, cachondeo. De cachondeo, perquè Sí, així coses que estem. costen, no passa res. Coses que La vida. costen, exacte. Bueno, benvingut, gràcies per venir. A vosaltres I explica'ns per què ens convidar. portes. Jo us vinc a parlar de gent que es posa coses molt rares a les catifes vermelles aquestes tan Vale. performàtiques que es veuen. Home,
Pues jo us vinc a parlar d'aquesta gent que dius per què et fiques això? No t'entenc. Explica mal. Les catifes vermelles de Famoseo. Clar, les que hi ha dinerito. Perquè jo t'he de dir que jo no entenc gens les... Ara m'has desconcentrat, movent-me la cadira. Perdó. Jo no entenc gens les desfilades de moda, perquè penso, aquesta roba... Qui se la posa? Qui se la posa? Aquesta roba no se la posen. És per mirar els colors que es portaran i les formes, però ningú es posa això. És en plan inspiració de la vida. Però segur que val molts diners fer una cosa d'aquestes. No, sí val diners, però els hi cunde. Ah, vale. No, a mi dona em cas, flipa això. veure el desfile, ja és com tot superglamurós, i també perquè m'agrada molt Velvet, que és una sèrie espanyolada sobre costura. Com t'agrada. Sí. Molt bé, doncs... Secció 1. Doncs comencem. Doncs comencem. A veure. Així et diu la secció. La secció, però quin look t'has marcat? Vale, doncs comencem amb la reina, per mi, de les catifes vermelles. Ui. Epa. Perdó, No ara passa. tu... És que, mare meva, hi ha show. Aviam. Quin show tenim? Anda, la Rihanna. La nostra amiga Rihanna, que aquesta senyora el que va... Bueno, això és de la Gala Met del 2018, que la Gala Met és com una performance de famosos que presenta Vogue, la revista aquesta, al principi. Vogue és Vogue, en castellano. Sí, Vogue paleocristiano. Vale. Llavors, el Vogue aquest fa com una festa el primer cap de setmana de maig, que va relacionada amb el tema de la inauguració de la col·lecció que està exposada en aquell moment al museu. I cada any és un tema diferent. I el 2018 el que va ser... Sobre el papa. No, perquè el que porta, mare meva. Era un tema que anava sobre la moda i la imatge de la religió cristiana a nivell estètic de moda. Llavors, què millor que anar vestida de papa de Roma a la gala aquesta? Diva, o sigui, reina. Sí, és un look que és... El maquillatge és com molt de mort, no? Però... Bueno, és que el papa de Roma... Escolta, tia. I això que és una performance d'aquesta senyora. Home, és una crac. Sí, llavors, cosa destacada això, que pesava molts quilos i aquesta senyora quan es va acabar com aquesta catifa vermella va decidir que la jaqueta i tot anava fora i es va quedar amb el mini vestidito perquè era molt més còmode. Perquè li passava molt el vestit. Clar, home, és com de diamants, com a mínim. Són pedretes bordades una a una que, claro, a part de que queda molt maco, però te jode l'espalda. Ja. Normal. Llavors, la següent gent que tenim és com un d'esto que dius. Ondó. Què dius? La primera és la Katy Perry, que es va vestir d'Àngel del Cielo, rampant Arcángel Gabriel. Vale. I el senyor anava de Jesucrist i l'altre anava imitant un papa de Roma, però versió embarazada, que és la Cardi B. Vale. Ah, aquesta em sona. I la següent... ¿Te suena de algo? Todos tenen VG, ¿no? Cardi G, no sé què. Cardi G. Ara està de moda. Està de moda, oi? Sí. Cabello, Sí, em sona Alex d'això. T. Llavors, l'última és per mi la persona que també es vesteix molt bé, que és la Blake Lively, que cada catifa vermella ho peta bastant. Però és una senyora que molt top per mi. Jo sóc molt fan d'aquesta senyora. Ara no ho veurem a tope, però... Bueno, clar, és que no... Té uns lookazos molt guais. I aquest Em flipa allò de les ales, això. És una locura. Aquesta senyora es munta també la Katy Perry, també és molt performàtica amb això. Vale. A mi si em dius que van vestits de Juego de Tronos també m'ho crec. O sigui, mirant aquests vestits, sobretot la última. Pregunten si l'ambientació era l'edat mitjana, pel xat. No era de mitjana, però era com una retrospectiva des dels inicis de la religió fins al segle XXI. Més o menys com la interpretació que li van donar. Com era? AP? Apurant, algú va anar vestit de la Mieva. No, però... No, perquè l'edat mitjana... No, però l'Ariana Grande anava vestida de Capilla Sixtina. En plan, el seu vestit era el sostre de la Capilla Sixtina, en plan, flash. Vale. I bueno, que és un tema que la religió li va fer zero gràcia i va haver molta polèmica perquè van dir no se puede hacer un tema sobre això. Llavors és com que... Ups. A la religió li fan d'allò moltes coses, Sí, perquè som molt puritanitos, en plan, aléjate de mi. Sí. Bueno, llavors, ara el següent look ja canviem de temàtica i torna a venir la nostra amiga... Tornem a la reina. Sí, que és la reina. Aquest look a mi em fa molta gràcia perquè la gent la va comparar amb una pizza, una truita de patates per aquesta cova del vestit que porta. Hòstia, la truita de patates... Trobo que és molt encertat. És com molt divertit. A mi em fa molta gràcia veure com aquesta cosa de... No sé, era com... Bueno, el tema era una mica... No era raro, però era com... Tot inspirat en la cultura xinesa, llavors tot era molt... Així...
Com glamurós, no? També. Sí, tot molt detallat, molt daurat, molt maco tot. És com que m'agrada molt aquest any. Però normal que la... Sí, era una great tortilla de patates, una great hi ha gent que diu pel xat que podria ser un llaç groc. Groc com presos polítics. És que la Rihanna és una anticipada de la moda i no ho sabem. Clar que sí. La Rihanna és catalana. El 2015. T'imagines? Ostres, sí, com hi havia un senyor que deia que tothom era català, que Da Vinci era català, que... T'ho juro, que Napoleó també era català. Bueno, jo què sé, es va doncs això, que la Rihanna és catalana i no ho sabíem. I llavors... a mi m'han preguntat si he vist Juego de Tronos. No, no he vist Juego de Tronos. No. Amb motiu acaba de dir que... Tu tampoc? Vale, gràcies. Jo sí que he vist massa llarga, masses temporades, i fa molt pal. No tinc l'argument. Bueno, passem al següent, perquè si no començarem a parlar sobre Juego de Tronos i llavors, tindrem ara problemes. arriba una altra de les grans reines de les catifes vermelles, que és la Lady Gaga. Em té el cor robat, I aquesta gala va ser una gala molt random. La Barbie. No, perquè el tema era el camp, que és com... El camp és un concepte artístic de ser pajarística, però conscientment, en plan, ser un show volent ser-ho. Les drag queens són com un exemple del camp, que és fer performance. I com a mi m'agrada molt la performance, aquesta gala era de locos. A mi em dius camp i pajarisme i jo m'estic imaginant un camp verd amb ocellets per allà. Pues no, és coses que va fer gent que va anar i no, molt malament. Has d'anar ben Però va de hàmster? Què és allò? Són com les rodes de hàmster. No, això... O uns tambors, No, això és com part del seu outfit. Era un outfit que estava fet per 4 vestits. Va arribar, ella vestida de rosa amb una capa molt gran. És que és la millor. Va fer una mica de performance amb uns senyors, després es treu la capa i surt un vestit negre. Llavors fa més show, total, que va estar mitja hora a la catifa vermella fent ella performance. Perquè ella podia i s'ho pot permetre. I tant. I caminar amb allò fent performance, aquells tacons que porta. I clar, anava amb el paraigües, els ballarins per allà fent show, i llavors després es treu el negre i surt amb el vestit aquest de Barbie, que a mi no m'agrada gens, el trobo lletgíssim, però no passa res. És un vestit sin massa. Comparteixo, però perquè el rosa a mi tampoc m'agrada massa, vull dir que no... Total, que acaba la catifa despullada, però amb calces i sostens d'alcohol, perquè és la Lady Gaga i ho pots fer. I tant. Si ho fa als seus concerts, com no ho ha de fer en una catifa vermella? Com diu l'Aina, sí, porta més outfits que mudes de campaments. I tant, i tant. Però és que s'ho pot permetre fer aquestes coses. Llavors, jo li perdono que estigués mitja hora acaparant. Jo també li perdono. Jo també. Llavors, el següent sí que és que en plan, què fas, senyor? Per Ostres! favor. Oh! Què? Oh! Vale, ja apareix una persona amb un cap com igual que ella. L'aeroport és ell vestit de Gucci, el tratge, i llavors, com aquell any la col·lecció de Gucci... De Gucci? Sí. Això és Gucci? Això és Gucci. Continua explicant. Llavors, aquell any Gucci portava... La seva col·lecció era que les models anaven amb el look i després el seu cap aquí agafadet. Llavors, què va fer aquest senyor per la gala? Pues hago lo mismo. I anava ahí tota l'estona amb el cap, donant voltes. És molt cringe. Llavors, hi ha com fotos, que en teoria aquesta gala no es poden fer fotos dintre perquè és com molt privada, molt guai, però hi ha fotos que es veu aquest cap a un plat al plat del menjar, al mig de la taula, és com... Llavors això és... Jo el considero el més random de tot, d'arreu. Per mi també. Home, i tant. De lo que hem vist fins ara... Amb diferència, ho supera tot. O sigui, tot. És que s'assemblen moltíssim, a més, al cap. Molt. Està molt ben fet. Aquest és el senyor que anava de Jesucrist, però ara va... Jesucristo sin cabeza, ha perdido la cabeza. No el van crucificar, li van tallar el cap amb la guillotina. Llavors, el següent és com el recopilatori, que aquí la millor és la Katy Perry, que va de candelabro de la vida, és com... Què fas, així? El de la Bella i la Bèstia, sí, no? però és com el del sostre, en plan, vale. Tope de totxo, rotllo. Aquesta senyora... La llum. Segur que no van de coses de Disney, perquè la de la dreta podria ser la... La Dua Lipa, no. Aquest any la Zendaya va anar de Ventafocs, que el vestit s'il·luminava i feia coses. De Ventafocs... No, però aquesta no és, A mi sembla l'Ariel de Bajo del Mar, en plan... I allò d'allà dalt... L'altre, el senyor del mig, és un senyor que... Va arribar amb la màscara aquesta, en plan, hola, voy con la màscara. Se la va treure i tota la cara era un maquillatge d'ulls. Llavors era com que no sabies on estaven els ulls. mirar-lo, tampoc. Clar, era com,
I a mi el meme de la vida és aquesta senyora que va amb un vestit que diu no fotos, please, a un lloc on saps que et faran fotos. És lo típic que has de portar per la Sagrada Família perquè et facin fotos. En plan, jo ficaria això per anar per la vida. És que jo tot això m'ho ficaria. A veure, el candelabro no, perquè no podries anar al lavabo. Ja. No, i es veu que tenia un segon look que era És pitjor que portar mono. Ah, dos D'hamburguesa? looks. Portava dos looks. Primer anava amb el candelabro, va entrar dintre i es va ficar una hamburguesa. Però és una festa de disfressa, això de la... No. de les... No ho és, però com si ho fos, Vale. perquè la gent va molt performàtica. Això d'hamburguesa em recorda el Biel quan va venir a una excursió del Carnestoltes. Era molt petit, era d'aquestes dels pares, que va venir vestit de, no sé, no me'n recordo què era, però era algú de menjar, tipus un hot dog o alguna merda d'aquestes. Tendre. Boníssim. I ara tornem a la Lady Gaga amb el look que dius... Es va fer molt viral això, és veritat. Però es veu que això no és una cosa que es va improvisar de la nada, sinó que estava molt ben pensat perquè és un dissenyador que es diu Frank Fernández, que és argentí, que a partir d'aquí va col·laborar amb ella molts cops. En plan, la majoria de videoclips els va fer aquell senyor amb ella. Li pega bastant ser argentí, que sigui tot carne. Sí, la veritat és que sí, una parrillada per aquí. Però bueno, i això és aquesta senyora. Però fins i tot al cap, porta un tros de carn. Sí, portava bistecs per tot arreu, era una mica asquerosillo. Sí. Pobres vegetes no s'aprovaven a ella. No, però el 2010 no estava tan de moda. No n'hi havia tants, crec. Bueno, potser sí. Sí, sí. I aquí està l'últim, això és perquè veiem la magnitud de la capa i els ballarins que estan per allà. Però bueno. No, molt maco. I això és de la d'abans, del rosa d'abans. Sí, la 2019. Uau. Ja està, oi? Sí, ja està tot. Vale. Però sí, està tot. Sí, que moltes gràcies, Àlex, per venir. Home, i tant. Moltíssimes gràcies. gràcies. Molt contentes de tenir-te per aquí i que quan vulguis venir nos explicar més coses de moda... Jo, tot el que és moda ho sé explicar. D'altres coses no tinc ni idea, però de moda... De moda el que tu vulguis. Si després de 3 anys de carrera... Bueno, 4, però he de saber alguna cosa. I ara passem a la següent secció que es diu Horòscop líquid. Aquesta la sabem, sí que me la sé. Doncs benvinguda, Marta Llistosella. Merci. I tu? Gràcies per convidar-me. Home, només faltaria. I tu, què ens portes? Vale, jo us vinc a parlar d'una cosa que m'ha estat amargant durant els últims mesos, que és el meu TFG, vale? Iuhu! Ole! Ens encanten molt les seccions de TFG. Veniu a fer-nos-les. Crec que hi ha bastanta gent com tu en aquesta. Sí, no? Estem ja... És bastant... Aquestes Podem dates. fer un grup com de suport, en plan, no sé, amargats anònims, saps? Estaria dins. Vale, doncs el meu horòscop, vale? Ai, el meu horòscop, comencem malament. El meu TFG, vale? El faig sobre la creença en l'horòscop, vale? Però no així en general, perquè en veritat no en tinc massa idea d'astrologia. O sigui, jo estudio sociologia, vale? Comencem per aquí. Molt bé, Marta. I llavors era donar-li aquest enfocament sociològic a les creences en general, i llavors vaig decidir tirar per l'horòscop perquè últimament veia com que la gent per les xarxes i tal estava com super a tope, i vaig dir, ui, aquí passa alguna cosa, en plan, com és que, tot i que sigui una que fa molts anys que existeix, òbviament, com és que ara hi ha tant boom, no? És una moda, no és una moda, què està passant? I llavors vaig tirar per aquí. I vinga, bastant ben analitzat, Sí. En plan, realment aquests últims anys ha fet un boom totxo, o almenys potser també per l'edat, no? Perquè potser arriba un punt de vida que comença a dir, ai, l'horòscop, què? No? Clar. O sigui, I mira'ns a nosaltres, fent l'horòscop al final del programa. Molt grandes. Ha de sortir Taure avui, que soc Taure. No, però això, i a veure, és que en veritat el meu TFG, encara em queden 3 mesos per entregar-lo, llavors moltes coses de les que diré potser després acaben sent una altra, vull dir que al final vinc una mica aquí a tirar del rotllo. Endavant. I llavors això, principalment el que em centro és com entendre que el fet de creure en l'horòscop és una manera de socialitzar al final, o sigui, tant perquè tu acabes adoptant les característiques que té el teu signe, ja sigui perquè de veritat és així o perquè les has llegides i les has acceptat, i també a l'hora com de socialitzar amb els altres, no? O sigui, com així amb exemples molt vastos, no? Però jo m'he trobat amb gent de, hòstia, ets Taure, que pal, i jo, joder, gràcies. En sèrio? És que... Sí, que també alhora altres coses, saps? En plan, buah, doncs, tia, som supercompatibles.
bueno, no sé, anem a fer un cafè i ho Exacte. veiem, no? Però... De taures n'hi ha molts. Sí, clar, i és que a més amb la Lídia, les dues som taures i som completament diferents, no? I tant. Però això ara, el que estic dient ara és zero científic, o sigui, és molt opinió personal, no? O sigui, el meu TFG no és una crítica ni a l'horòscop ni a la gent que hi creu, és només com una anàlisi de com, pues això, com la gent interactua entre elles, depenent d'això, d'una cosa en què creuen. I a veure, la meva fumada del principi era la frase de l'horòscop és la religió del segle XXI, ¿vale? Sona porro. Em vaig flipar una mica, jo crec. Sona porro, sí. Sí. Em vaig flipar una mica, jo crec, i llavors no és tant que sigui la religió del segle XXI, perquè és bastant més informal, no?, i més com popular que no el catolicismo. Claro. Vale, no, però sí que té semblances. El que passa és que hi ha una diferència que és el concepte de comunitat i d'individualitat, vale? O sigui, la religió l'entenem de manera tradicional com a comunitat, o sigui, sea bona o sea mala, o sigui, podem aquí, no ens hi ficarem en temes de fe, però és una mica el que explicava Durkheim, ¿vale? Un clàssico de la sociologia. No en tinc ni idea de qui és. Normal, jo tampoc fins que vaig estudiar sociologia, o sigui que tranquil·la. I jo el que m'enfoco és en la diferència amb l'individualisme que hi ha actualment a la societat, ¿vale? O sigui, que tota la responsabilitat cau sobre els ombres de les espatlles, perdoneu, dels individus i al final això també, les expectatives que tu tens, també te les busques com només dins teu, no? I no en una comunitat o en una xarxa que et doni un suport. I a mi em flipa bastant perquè, o sigui, jo estic parlant d'un nivell d'horòscop com bastant bàsic, en plan del que et surten a les revistes, Home, de és el que ens l'amor, agrada la més. feina... O sigui, com tots els temes que tracten realment són temes que com a joves ens preocupen, precàries, a més, ens preocupen un muntó, no? O sigui, pensant al futur. Clar, abans, per molt que pugui ser criticable, tu tenies un camí molt marcat, no? O sigui, nosaltres, per exemple, com a dones, em caso, em quedo a casa a fer les feines productives, etc., no? I tot i que aquest camí sigui purament patriarcal i criticable, almenys era un camí marcat. O sigui, ara s'ha trencat una mica amb això, no del tot, però no hi ha com una alternativa sòlida, no? Llavors aquí és on entra el d'horòscop líquid, que és aquest trencament, no?, d'unes institucions més sòlides. Hem passat a estar en un estat com líquid, fluid, tot està bé, però tot està dins teu i ho has de buscar, però no hi ha unes institucions que et recolzen i que saps? O sigui, no un camí marcat d'una única opció, sinó una solidesa en les decisions que tu prens i en les interaccions que tu tens, no? Això, en un capitalisme avançat, el neoliberalisme, com totes aquestes coses que sentim a parlar, tenen relació amb aquesta modernitat líquida de Bauman, que és un filòsof. Jo això sí que sé què és. Sí, això sona més, oi? És que té molts llibres, aquest home. Sí. Crec que està mort. No ho sé. Bueno, no ho sé. Hi ha un fluixet, perquè... I si no està mort, ja l'hem matat. No passa res. Crec que sí, ara potser l'he cagat una mica. Bueno, és igual. I això, és una mica voler... O sigui, la meva intenció és relacionar com l'horòscop i el fet de creure-hi en aquesta incertesa, no?, i inseguretat que tenim, sobretot les joves i les adolescents, que tot i que siguin espais de vida diferents, a nivell d'incertesa compartim coses, no? O sigui, de descobrir-te tu mateixa, de crear-te una identitat, no? Al final, moltes coses et fan, no sé, com crear-te la teva identitat i al final dir, soc taura, és que ho estàs incorporant com a part de la teva identitat, no? Sí, i jo d'alguna manera, aquí, amb tot el que deies abans, del fet de no tenir com remarcat, que ens ho anem fent tot, amb tot el tema d'aquest líquid i tota la pesca, també veig molt que molta gent tira cap a buscar alguna fe en què creure, en què desinhibir-se, tant sigui el cristianisme, el catolicisme, el judaïsme, la religió musulmana, l'horòscop, vull dir que al final tots són fes, per molt que unes siguin religioses i l'horòscop en aquest sentit no,
però és una fe, d'alguna manera, també. Creure en l'horòscop i plantejar-te que et poden passar les coses perquè t'ho diu l'horòscop i perquè tu has nascut en aquell signe del zodíac. Sí, però probablement el que intenta com defensar l'horòscop o més aquesta cienciologia, no? És aquesta idea de que no és tant una religió, sinó que són coses que tenen aquest rerefons. Clar, és que la fe no significa religió. No, però em refereixo que les fes que has descrit... Sí, no, clar, però perquè són les fes que més coneixem. Sí, és que amb això hi ha tot un tema que jo sempre li dic com el pique de la ciència i la religió, que estan allà donant-se d'hòsties des de fa uns anys, però al principi no era així, o sigui, anaven bastant de la mà. Al final, o sigui, tot era coneixement, no? Clar. Però, diguéssim, que es divorcien i mal. O sigui, la relació a partir d'allà va fatal, o sigui, ni custòdia compartida... No, tot drames. I llavors, si és una mica... Si al final, per exemple, per un astròleg o una astròloga et dirà no, el meu és ciència i l'altre no. Jo et diré, el meu és ciència... O sigui, saps? Al final... Però mola sempre, és heavy, no? Com mola molt més, almenys en el nostre entorn, no? El ser ciència que el no ser-ho. Ja, no, sí. I també, o sigui, el que comentaves de religió i t'has dit, però és religió, no és religió? Sí, jo aquí també vaig tenir molts dubtes de, clar, m'he flipat potser el dir que és una religió, no ho sé, anem a mirar-ho. I sí que és veritat que, clar, religió entenem, jo què sé, a mi se'm ve al cap Déu, no? O com totes aquestes. I al final, si tu sí busques... O sigui, bueno, és que tinc aquí una definició del que és superstició, vale? Mare meva. Perquè, clar, a mi vaig dir, l'horòscop, que és una religió, una superstició, què és esto, no? I aquí ens diu un tal Peter Jarvis, ¿vale? No em preguntes la seva biografia perquè no me la sé, però és un tal Peter Jarvis, ¿vale? M'he llegit... Benvingut! No, hi ha un article... Hola, Peter. Hola, Peter. Com si estiguéssim a una reunió d'alcohòlics. No, perquè té un article sobre una mirada sociològica cap a la superstició, ¿vale? I ens diu que és una actitud o actitud celebrada individualment per persones que relacionen la seva existència amb l'ordre general del cosmos, però que no es basen en evidències empíriques o no s'incorporen als sistemes de creences institucionalitzats d'una societat. Fins aquí ja ens està dient que, o sigui, que les creences institucionalitzades, que l'entendríem com a religió, no és que siguin diferents, sinó que no s'incorporen en aquests, o sigui, van com a part, però no vol dir que siguin coses diferents. Llavors acaba dient que inclou la superstició dins l'esfera de la religió en general, però la situa fermament en l'àrea de la religió popular o la folk religion, ara que està com de moda dir coses en anglès. En anglès, com el senyor perdó, parèntesi. És que ho vaig sentir... S'ha enfadat, Sí, ho vaig sentir dir a la Laura Grau, que fa és una noia que fa un programa de ràdio també i sí, és d'aquestes que a mi no m'acaba d'agradar. Doncs a mi d'algunes coses sí, però la vaig sentir com criticar molt aquest home abans, i jo no havia vist Eufòria. Aquest home és el Miki Núñez? No, és el coreògraf, no sé com es diu, evidentment, perquè... Un dels del jurat o no? No, un dels coach, també, coach. Què és esto? Entrenador personal. És normal, també. Hi ha paraules que adoptem d'altres... Ja, però a mi em farà... Però hi ha la traducció. Vale, hi ha la traducció i a part que aquest home es passa la meitat del programa parlant en anglès. No fa falta. O sigui, a mi em sap molt de greu perquè em sento una mica en plan, joder, Marta, sempre criticant, però no fa falta. Estic d'acord amb tu. Vale, gràcies. És que, perdó. Pues a mi m'agrada que introdueixin l'anglès. Trobo que així ens culturitzem també una mica, amb aquest idioma, que tan allunyat tenim alguns. Ja tenim prou... Però ja està molt introduït, jo crec. Sí, jo també ho crec i... Si voleu, un dia em convideu a parlar del català, que també té coses a dir. Exacte. Vale, no, però perdó pel parèntesis. No, endavant. O sigui, tornant a l'horòscop, o sigui, aquí en aquesta definició el que jo es trec és que, no hi ha tanta diferència entre superstició i religió. O sigui, al final, les dues coses podríem dir que són el mateix, el que passa és que la religió l'entenem com la part més formal o institucionalitzada i la superstició és com tot l'altre, no? Com aquesta creença més individual, etc. Però tot l'altre també està allà, no? I també s'ha de... Pues has d'agafar una paraula en anglès i utilitzar-la i implementar-la.
Bueno, pues, I ja està una mica això tot, no pues sé. moltes gràcies per venir. Home, sí. Vull llegir el que ha dit l'Aina pel xat, perquè em sembla bastant xulo, que diu, podria ser fake, però si us fixeu i analitzeu amb quines persones teniu més o menys feeling, veureu que sempre quadren les coses. Són els mateixos signes o, si no, són persones ascendents del mateix signe. Pot ser, és que de veritat pot ser. Jo, em sap greu si ho fes algú, si jo no volia tampoc criticar ni ficar-me a l'horòscop, simplement pues pot ser fals o no, però està en augment i està en augment per alguns motius, ja sigui les xarxes socials, els mitjans de comunicació, la incertesa i la necessitat de creure en alguna cosa, sigui certa o no, això no és el... Bueno, és que no és el meu No, clar, paper. no és el teu paper ni el nostre. Nosaltres només ens encatxondegem de l'horòscop. Jo soc sociòloga en busca de feina. En busca de feina, vale. I ja està. Puc explicar una anècdota? Clar, Endavant, home, clar. ens encanta. Vale. No sé si és tan precària o de pringada, vale? Però estava... O sigui, estic tot el dia fora de casa i llavors he de portar la motxilla molt plena de coses, molt plena de Per coses. això necessitem penjadors als transports públics. Sí, i als lavabos, perquè vas a pixar i vas amb la jaqueta... Bueno, és igual. Sí. I total, que estava amb la motxilla a tope i aquell dia portava el meu altaveu, vale? I el portava com a dalt de tot, vale? I estava jo amb els meus cascos també en Bluetooth, vale? Al bus, anant cap a treballar, vale? I llavors m'aixeco per anar a baixar del bus i encara, o sigui, es para el semàfor, dic, vale, queda, o sigui, m'arrepenjo, vale? I se sent tirirín, sabia encès l'altaveu, de cop es connecta la música a l'altaveu en comptes dels auriculars i comença a sonar una cançó. No me'n recordo quina cançó era perquè em vaig bloquejar molt i se m'ha com oblidat. Però estava a tope, a més, i tot el bus com mirant-me i jo, rotllo... Dios mío, no! Tierra, trágame. I res, o sigui, vaig trigar molt en posar pausa perquè els nervis no van ajudar i vaig baixar del bus poc dignament, la veritat, o sigui, horrible. Pues jo trobo que molt dignament, a més amb la música sonant bastant... I trobo que, mira, com a mínim no el tenies a sota de tot, perquè hauria sigut un percal haver-ho de treure tot. Sí, no, horrible, però bueno, ja està. Pues això, moltes gràcies per venir, que encantadíssimes de tenir-vos per aquí, més si parlem de temes que tractem. Que surti Taura. Ara ho veurem. Molt bé. Sí. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies. Passem al final. Oli. Molt bé, doncs ja tornem a ser nosaltres dues. Ja s'acosta al final, ja s'acosta el moment esperat dels signes del Zodíac i, bueno, la Marta estava demanant que toqués Taura, però, Marta, és que nosaltres desitgem mala sort. Ja hem passat la part de desitjar bona sort. Ja ho vam fer un cop. Sí. Ja va anar bé per Aquari perquè estava... Perquè estava al pou una mica. Exacte. Ah, no, que avui em toca a mi, treure paperet. Això no ho hem apuntat, eh? Ah, sí. Jo t'ho he apuntat. És que m'agrada bastant la de treure paperets. I aviam quins seran aquests dos signes que aquesta setmana ho passaran malament. Àries. Àries tindrà bastants problemes amb la salut aquesta setmana. No. Heu de tenir bastant en compte que serà el vostre punt dèbil i que us sentireu cansades, amb contractures cervicals, i que no hauríeu d'estar tant amb l'ordinador perquè sense prevenció de riscos... laborals. Aneu fent estiraments, com diu sempre la meva mare, perquè així no se't carreguen tant les cervicals, i que si necessiteu un fisio, doncs que espero que pugueu pagar-vos-el, perquè si no us costarà aconseguir... Sí, al Clot n'hi ha un prou barato. Bueno, buen dato, molt bé. Ah. I res, que ens sap molt greu, però que aquesta esquena, aquesta setmana, us portarà pel camí de l'amargura. Ànims. I el següent? Següent signe. A veure si sou Taura, no, Marta? Taura. Uep. No, Aquari! Aquari, no! Vull dir, crec que és molt maldita, no puc dir. No pot ser. Per què no surten altres? Sempre Aquari, que fort. Em sap molt de greu. Què li passarà als Aquari aquesta setmana? No, tot Aquari, a més jo crec que és... Probablement ens miren més Aquaris que de cap altre signe. Sí, perquè sempre es queixen. Bueno, aquí tenim les proves. Aquari, Àries, suposo que es veu. No sé si s'acaba de veure. Doncs aquí ja no parlem de salut, Paula. Parlem d'amor. I és que aquesta setmana algun familiar us donarà un disgust.
i haureu d'estar pendents d'aquesta persona. No, un disgust, aviam, que no se'm malinterpreti. Haureu d'estar pendents d'aquesta persona. No passa res. Si teniu parella... Que mala sort desitjant, t'imagines? Millor que desconnecteu uns dies de la vostra parella, perquè seran discussions a totes hores i, ojo, que no acabi malament. Però en cas que no en tingueu, vigileu, perquè tindreu moltes ganes de seduir i tenir algun que altre liu. Però us recomanem que no ho intenteu. Només rebreu carbasses i pot ser que no us les acabeu d'agafar bé. Però ànims, que la següent setmana segur que va millor. Sí, menys per Aquari, crec, És que aquesta frase que has quedat bé amb tots els signes, menys amb Aquari, perquè... Trobo que sí. La setmana que ve tornem a desitjar bona sort per curar-nos. Per si un cas Aquari torna a sortir. I bueno, que després d'aquest moment tan esperat per tothom, ja tanquem el programa. Sí, perquè aquesta vegada no tenim promocions. No, simplement això, que us recordem-lo de sempre. Que ens envieu anècdotes, que ens digueu si voleu fer alguna secció, ens escriviu un missatge per Instagram, per WhatsApp, si teniu el nostre WhatsApp, ens truqueu el que vulgueu. Que, bueno, ara ja tenim una coreo, que ens l'han ensenyat els nostres seccionistes d'avui. Ens l'aprendrem millor pel proper dia, promès. Sí, intentarem aprendre'ns-la millor. I que moltes gràcies a totes les que ens mireu en directe, moltes gràcies a l'Ateneu del Poblet per cedir-nos l'espai i aquest material estupendo, i moltes gràcies per tota la confiança. Esperem que us ho passeu molt bé aquesta setmana. I un petó molt gros i ens veiem. Adéu, adéu! Bravo, ja està.